Bona tarda a tots i a totes. Benvinguts i benvingudes al Palau de la Generalitat. I aquest acte de commemoració del 40è aniversari de l'assumpció de competències en matèria d'execució penal per part de la Generalitat de Catalunya. Formalment, el rei Joan Carles I va signar el decret un 28 de desembre des de Baqueira, eren les vacances de Nadal. Però més enllà de l'anècdota, llavors va començar un repte majúscul que des del primer moment es va abordar amb la voluntat de definir un model propi que ara, 40 anys després, és un model d'èxit i reconegut a Europa. De tot això en parlarem en els següents minuts, de les llums, de les ombres, dels reptes i les fites i de com els equips han sumat en aquest projecte al llarg de 4 dècades. Abans de començar, donem pas al secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima, el senyor Amand Calderó, que ens adreçarà unes paraules de benvinguda. Endavant. Conselleres, consellers, presidenta Forcadell, secretaris, secretàries, directors i directores generals, autoritats, senyores i senyors, amics i amigues, benvinguts i benvingudes al primer acte de celebració del 40è aniversari de l'assumpció de les competències de l'àmbit penitenciari per part de la Generalitat de Catalunya. Dic primer acte perquè hi haurà més actes on també ens retrobarem amb antics companys de comandaments dels centres penitenciaris i dels centres educatius més endavant, i durant l'any farem altres celebracions. Moltes gràcies per ser avui aquí i sobretot l'agraïment immens a totes aquelles persones que heu contribuït a desenvolupar el model d'execució penal català durant aquests 40 anys. Va ser a finals del desembre del 83, com comentava l'Ainhoa, quan amb la publicació del decret 3.482, Catalunya va assumir les competències penitenciàries expressant una clara voluntat d'autogovern, una clara voluntat de ser com a país i com a nació i una clara voluntat d'assumir totes aquelles àrees de govern i, per tant, també aquelles de més complexitat. Els primers anys no van ser gens fàcils. Assumíem unes competències amb unes infraestructures obsoletes, amb un nivell de massificació molt alt, amb pressupostos molt precaris, amb una dotació de professionals molt insuficient i amb unes presons que, amb la recent publicació de la Llei Orgànica 1/79 General Penitenciària, lluitaven per deixar enrere la dictadura franquista i obrir camí cap a la democràcia. El primer director general de serveis penitenciaris va ser l'amic Javier Hernández Moreno, que avui no ha pogut acompanyar-nos. Sí, però que ens acompanyen alguns dels consellers i conselleres, directores generals i secretaris que formen part de la història del nostre sistema i els que volem agrair molt la seva presència. Javier Hernández va començar a posar els fonaments del que després ha anat esdevenint el model penitenciari català i posteriorment el model d'execució penal català. Els primers anys van ser anys de molt compromís, de molta dedicació, de molta il·lusió i de molta passió també, per part de tots els professionals que els van protagonitzar. A poc a poc es va anar configurant el model amb una aposta clara per la missió d'acompanyar els processos de reinserció de les persones. Volíem que el sistema penitenciari català es caracteritzés per un veritable impuls a la rehabilitació i a la reinserció, amb absolut i escrupolós respecte als drets humans i la dignitat de les persones. Vam apostar per la intervenció amb els interns i les internes, amb programes de tractament orientats a treballar les àrees deficitàries i els motius que els havien portat a delinquir, per tal d'oferir-los recursos per a la reinserció. Volíem posar les persones en el centre de la nostra actuació i treballar per contribuir a una societat socialment més justa, integradora, més segura i amb més cohesió social. Preteníem configurar l'organització dels centres com un sistema que oferís oportunitats d'aprenentatge. El model volia garantir noves oportunitats i unes millors expectatives de futur per als interns i les internes i pel conjunt de la societat. Aquest camí no ha estat fàcil ni senzill. En el decurs d'aquests 40 anys han estat moltes les persones que han aportat el seu gra de sorra per a construir el nostre model. Per totes elles, el nostre sincer reconeixement. Sens dubte, va ser clau tenir molt clara la definició de la missió i també voler treballar per a la millora de la qualitat de vida de les persones, per la humanització de les presons, per la millora de les infraestructures, dels recursos humans i de la normativa. S'han anat construint nous equipaments, s'han tancat els antics, s'han dignificat les condicions de vida de les presons i s'ha treballat i es continua treballant per garantir noves oportunitats i reduir la reincidència. El model penitenciari català va apostar des dels inicis per una alta presència d'activitats de tractament, formació i treball dins dels centres, per l'execució penal en medi obert i en treballar també intensament pel trànsit de les mesures penals a la comunitat. El nostre model ha evolucionat molt pel que fa a la salut i a l'educació. Avui les persones internes dels centres penitenciaris disposen de serveis equivalents als de la comunitat.
Es tracta de serveis que depenen dels departaments de Salut i d'Educació, respectivament. Agraïment també pels dos departaments pel treball conjunt que estem duent a terme. El model català ha hagut d'afrontar molts reptes i donar respostes a problemàtiques com les addiccions, la sida, la salut mental, i actualment també es distingeix pel tractament que ofereix als col·lectius més vulnerables, com l'atenció que es dispensa als interns amb diversitat funcional. Així mateix és també un tret diferencial la introducció d'actuacions específiques per tractar la perspectiva de gènere i per garantir els drets de les persones LGTBI. Un altre dels pilars del model ha estat i és la reinserció sociolaboral, que du a terme el Centre d'Iniciatives per la Reinserció, posant a l'abast de les persones formació, treball i inserció. El nostre model ha potenciat també la col·laboració amb les entitats del tercer sector, per tal de mantenir els vincles amb els recursos comunitaris i el teixit social. Hem volgut sempre obrir la presó a la societat. La taula de participació social i les entitats col·laboradores i el voluntariat són i han estat també peces claus del model i, per tant, un agraïment i un reconeixement a aquestes entitats que ens han ajudat i que d'alguna manera col·laboren amb el projecte de reinserció. Deixeu-me també destacar la imprescindible aportació en l'àmbit de la formació dels professionals que ha desenvolupat i desenvolupa el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Fins a principis de la dècada dels 2000 podríem parlar del model penitenciari, però amb la creació de l'any 2001 de la primera Secretaria Sectorial d'Execució Penal, aquí hi ha en Francesc Jiménez Gusi, que va ser el primer secretari, el govern català va apostar per treballar amb una mirada més àmplia, agrupant totes les polítiques de l'àmbit d'execució penal sota una mateixa direcció. Parlem, doncs, de la justícia juvenil, les mesures penals alternatives, els equips d'assessorament tècnic penal, l'atenció a les víctimes, la justícia restaurativa i la mediació. Aquest, sens dubte, va ser un pas important del model. Avui parlem del conjunt de polítiques públiques que conformen l'execució penal i que orienten la seva actuació treballant per acompanyar els processos educatius d'inclusió i de reinserció de les persones per disminuir els índexs de reincidència i per garantir també una millor atenció a les víctimes. Mirant doncs enrere, els que tenim ara la responsabilitat de continuar avançant, sentim l'orgull de la feina feta per tots els que ens heu precedit. Per a totes i a tots vosaltres i per a tots i tots els professionals i entitats que heu fet créixer el model català, moltíssimes felicitats i moltíssimes gràcies. La vostra i la nostra ha estat i és una tasca plena de sentit i no ho dubteu, una rellevant política social al servei de les persones. Moltes gràcies. L'organització del sistema penitenciari, el sistema d'execució penal, és important per a tota la societat, per al conjunt de tota la societat. És finalitat també de l'organització el que no hi hagi més víctimes. És indispensable per orientar la nostra mirada a l'empatia amb els nostres usuaris, amb les persones internes. El valor més important són les persones. Els nois amb nosaltres tenen un contacte directe diari. Jo crec, modestament, que l'única manera de que un noi pugui sortir endavant és que faci front al que li ha passat. I per fer-ho això es necessita els professionals que estan al seu costat i que el poden guiar. Bé, jo entenc que és un treball conjunt, perquè tots fiquen el granet de sorra necessari per reeducar a les persones internes, no? Tant en la formació com en la inserció, doncs penso que és molt, molt important el treball dia a dia que fan els nostres professionals amb les persones internes. Tenir capacitat de frustració, de tolerància a la frustració per a aquests processos no són fàcils. S'ha de tenir paciència, persistència, a tenir empatia com a les víctimes. És molt important el saber escoltar la gent. Ells estan privats de llibertat, però l'important de tot és el tema de la reinserció com marca la Constitució. Un món, el món penitenciari, en el que necessites d'aquesta implicació, la motivació, el fet que et surti de dins. No és una feina qualsevol. Sense aquesta motivació, aquesta implicació,
jo crec que és millor que no hi treballis. El tema de les mesures penals alternatives, com es compleixen a la comunitat, és superimportant el tema de la coordinació, gestió, de fer que la maquinària estigui engraçada i funcioni de manera correcta, contribueix a que el nostre objectiu comú de tots es pugui dur a terme. No treballar amb, o no venir al sistema amb apriorismes ni amb prejudicis, has de pensar que parlem de persones amb la que a vegades costa molt de treballar. Això és un plus que ens hem de posar per poder desenvolupar la nostra feina. No és altra que la reinserció d'aquestes persones. Com ja hem vist avui, escoltarem i podrem compartir vivències amb alguns dels protagonistes, actual equip que està a la secretaria, però també en els següents minuts ens acompanyaran els que han estat responsables d'institucions de la secretaria i d'institucions penitenciàries al llarg d'aquestes 4 dècades. Però també volíem aprofitar aquesta commemoració per fer una píndola, tenir un moment més reflexiu amb algú de l'acadèmia. Per aquest motiu hem convidat a la doctora Cristina Basilescu. Ella és professora de la Universitat de Girona, és doctora en criminologia i pronunciarà la ponència L'evidència criminològica i el futur del model penitenciari català. Endavant. Bon vespre a autoritats, institucions, professionals i públic assistent. En primer lloc, vull mostrar el meu profund agraïment per convidar-me a participar avui introduint aquest acte que commemora ni més ni menys que 40 anys del model d'execució penal català. Com a acadèmica, criminòloga i jove, és un orgull estar avui aquí. I, de fet, crec que això té molt a veure amb aquesta estratègia i iniciativa d'acostament i compromís per part del govern amb l'acadèmia i també amb el coneixement científic de base, per perfeccionar el model i per abordar els reptes de futur. Actes com el d'avui, com els de l'altre dia quan es va presentar l'Estratègia Nacional d'Obertalitat Penitenciària amb l'objectiu de reduir l'internament, són uns clars exemples d'aquest compromís i també un reflex dels trets fonamentals i diferencials del model d'execució penal català. I és que hem de reflexionar sobre el que ha suposat aquesta transferència de competències en matèria d'execució penal, però sobretot penitenciària. Quan es va fer la transferència, jo crec que no es va optar per gestionar-ho tot igual, no? Ja des de l'inici es va apostar per un model diferenciat, per un model centrat en la rehabilitació. En els darrers 40 anys, Catalunya ha anat bastint un model encarat a la reinserció amb un alt percentatge de professionals a tractament, amb un sistema únic d'inserció laboral i amb més de 500 voluntaris i voluntàries que entren cada dia als centres. Aquests són només alguns trets que defineixen l'execució penal a Catalunya, juntament amb una altra característica que és que m'agradaria destacar. Aquesta és l'aposta catalana pel coneixement científic i de base, una aposta que des de l'acadèmia la veritat que es valora molt. El sorgiment del model RNR, les diferents activitats i els programes de tractament dins de presó, basats en la investigació, sempre, van marcar un abans i un després. De fet, Catalunya va ser pionera en l'aposta pel tractament dins de presó i per l'impuls del medi obert. I en aquest sentit, jo crec que les lleis penitenciàries ho han tingut molt clar, també. El model rehabilitador ha estat el criteri preferent perquè el fi primordial de les penes és la reeducació i reinserció social de les persones penades. Un altre exemple d'aquest esperit científic aplicat a l'execució penitenciària ha estat la introducció de l'eina RiscCanvi. Malgrat tenir punts discutibles, està clar que va ser un intent de racionalitzar les decisions professionals en base a l'evidència científica. I en aquest punt no puc deixar de fer referència al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Jo crec que és indiscutible que aquesta institució ha tingut un paper substancial en l'aposta per la recerca,
fent del CEFGE un clar promotor del coneixement científic a Catalunya. Actualment, i un cop més, tenint en compte la investigació, sobretot criminològica, el govern de la Generalitat està apostant pel medi obert, perquè l'evidència científica aquí també és molt clara. Els programes més efectius en termes de reinserció són aquells que es porten a terme a la comunitat i no a la presó. L'índex de reincidència dels que gaudeixen d'una aproximació flexible al medi obert és menor que els que compleixen la seva condemna de forma rígida i sense sortir mai del centre penitenciari. I això jo crec que és el que s'ha de reconèixer i posar en valor, que és aquesta mirada cap al futur, les ganes sempre no, d'afrontar els reptes i aquestes ganes de millora constant. Per tant, jo vull entendre aquesta nova estratègia d'obertalitat com una cristal·lització de la col·laboració virtuosa entre l'acadèmia i les institucions al llarg dels anys. Tenim un model d'execució penal propi que s'ha anat dissenyant en base al coneixement científic i en l'aposta per l'evidència, amb els diferents departaments, entitats, amb el treball conjunt, però sempre amb els mateixos objectius, que ha estat la millora, jo crec, i la superació constant. Perquè aquesta aposta per la millora i superació constant jo crec que és un dels trets característics del model d'execució penal a Catalunya. I és aquí on vull insistir i reflexionar sobre alguns dels reptes de futur que crec que tenim. Un dels reptes pendents és la introducció de la perspectiva de gènere. Fa 40 anys, quan es va dissenyar el model d'execució penal, no es va fer des d'una perspectiva de gènere. Jo crec que un dels reptes actuals és el de reconstruir o matisar el model tenint en compte aquesta mirada, aquesta perspectiva. La literatura nacional i també internacional sobre execució penal femenina també té un missatge clar. La presó és androcèntrica. Tenint en compte les diferents característiques, necessitats i problemàtiques de les dones en comparació amb els homes, diuen que s'hauria d'apostar més per les mesures penals alternatives, perquè aquestes resultarien més beneficioses. Precisament la meva recerca s'insereix en aquest àmbit. L'anàlisi, però, del sistema de mesures penals alternatives a Catalunya llança uns resultats similars. El sistema de mesures penals alternatives, igual que la presó, també es va dissenyar en el seu moment sense tenir en compte la perspectiva de gènere. És, per tant, un repte de futur el de dissenyar tota l'execució penal, no només la penitenciària, amb perspectiva de gènere. Un primer pas seria oferir formació amb perspectiva de gènere basada en l'evidència criminològica a tots i a totes les professionals que s'encarreguen de supervisar la població penada a la comunitat. En aquest punt, però, s'ha de reconèixer el que s'ha fet, el que s'està fent i també el que queda per fer. I aquí també vull posar en valor aquesta aposta per la introducció de la perspectiva de gènere que ja s'està duent a terme els últims anys a Catalunya. Per exemple, la introducció dels referents de gènere a presons des de l'any 2009, l'aposta per la formació dels diferents professionals que participen a l'execució penal o l'aposta per la recerca sobre les dones, dones víctimes, dones infractores o dones professionals del sistema d'execució penal. En això també som pioners, però ens queda camí per recórrer. Sabem que s'està introduint la perspectiva de gènere en el sistema d'execució penal, però crec que cal una valoració. Ens cal una avaluació del que s'està fent, de com s'ha estat fent. Jo crec que això ho desconeixem i és necessari en aquest punt el coneixement per saber sobre bones pràctiques, els aspectes a millorar i els reptes presents. Per exemple, la perspectiva de gènere a la docència del meu àmbit, no? En dret, criminologia, o en recerca sobre execució penal, s'està convertint ja en una eina transversal. Jo crec que així ho ha de ser també en aquest nou model d'execució penal que s'està redissenyant. Un altre dels reptes pendents és que si, segons dèiem, a Catalunya hi ha una clara aposta pel coneixement i l'evidència científica, hi hagi una major sinergia entre el coneixement professional que aporten totes aquestes persones que treballen a l'execució penitenciària i, per l'altra banda, el coneixement científic que aporta la comunitat universitària, però en particular el grau en criminologia.
A Catalunya, des de l'àmbit universitari, jo crec que s'ha fet una aposta molt i molt forta pel grau en criminologia. La veritat és que hem format un autèntic exèrcit de persones amb coneixements i habilitats transversals molt útils, que tanmateix encara es troben amb obstacles per accedir a determinats llocs de treball. L'exemple més clar és potser la impossibilitat de que un graduat o una graduada en criminologia accedeixi a un lloc de feina a presons. Un graduat o graduat en dret pot accedir a aquest lloc de treball, però un graduat en criminologia no. I penso que s'està desaprofitant aquest capital humà. La vàlua, de fet, d'aquest capital humà es pot apreciar en un àmbit on no hi ha, diríem, traves burocràtiques. Com sabeu, a Catalunya les mesures penals alternatives són gestionades per entitats sense ànim de lucre. I els delegats i delegades de mesures penals alternatives, que són aquests professionals que s'encarreguen de supervisar a les persones, a la població penada de la comunitat, en gran part són dones i són criminòlogues. Sabem, per tant, per l'experiència, que aquests graduats en criminologia són o funcionen molt bé com a professionals supervisant a la població penada a l'àmbit comunitari. Però a l'àmbit penitenciari, com dic, això segueix sent un repte. Ara bé, no dubto de que la voluntat i les ganes hi són de que això canviï i confio plenament en que serà un dels reptes que s'enfrontaran en els propers anys. En definitiva, cal seguir posant en valor aquest compromís mutu entre acadèmia i govern. L'acadèmia, per una part, té la missió de continuar informant la política pública amb rigor i el govern de seguir dialogant amb l'acadèmia i basar les seves decisions en l'evidència científica. Per això també he reivindicat la criminologia com a disciplina i m'he pres la llibertat també d'apuntar alguns dels reptes específics, com ara la necessitat d'impulsar més i millor la perspectiva de gènere i també la seva avaluació en tot l'àmbit de l'execució penal. Per acabar, he de dir que sento un gran honor i plaer de participar en una d'aquestes activitats i esdeveniments que el Departament de Justícia, Drets i Memòria organitza per commemorar aquests 40 anys i per donar a conèixer el model d'execució penal a Catalunya. I és que m'he vist involucrada en un projecte molt maco on, juntament amb la Paula Montero, exdirectora d'Afers Penitenciaris, estem treballant a l'edició d'un llibre sobre el model català d'execució penitenciària. Entre altres continguts, el llibre recollirà entrevistes vivencials a persones destacades en l'impuls del model català d'execució penal d'aquests darrers 40 anys. I aquest contingut estarà dins un capítol anomenat Evolució històrica, fites i reptes més rellevants de cada etapa. I destaco això també per ja donar peu a la taula rodona, perquè penso que és bonic començar a commemorar aquests 40 anys amb una taula rodona que reflexa en gran part el primer capítol del llibre sobre l'evolució històrica i les diferents etapes. Com podria ser, per exemple, l'etapa del desenvolupament, humanisme, i aquí tindríem a Ignasi García Clavell i Mercedes Sánchez, el desplegament, els nous centres, i aquí tindríem Albert Valle i en Ramon Parés, i l'estabilització, estratègies, on tindríem Amant Calderó. Moltes gràcies. El medi de les presons és un medi hostil i, en general, nosaltres estem per solucionar problemes. El fet de que, tot i estar en una presó, que les internes que han estat doncs, contentes, que consideren realment que tu els has pogut aportar alguna cosa, vinguin i t'ho diguin. Aquesta és potser la major satisfacció. Penseu que tenim moltes dones que no tenen apenes estudis, que vénen de fracàs escolar i a vegades vénen amb una autoestima molt baixa. I tot i que és informàtica i tot i que fem un nivell prou bo d'informàtica, aprenen molt i això els hi puja l'autoestima, els hi fa feliç, pensen en ajudar en els seus fills quan surtin i realment bueno, és un plaer treballar. Estem per cobrir un dret, que és el dret a l'educació dintre dels centres penitenciaris, però la nostra feina va molt més enllà.
sí que és veritat que de vegades no veiem els resultats immediats, com pot ser en una escola de primària, però també és veritat que, no sé, quan et fan un mail i et diuen vull continuar matriculat a, per exemple, un FP, dius, bueno, doncs, si més no, aquesta implicació que hi ha hagut a dintre facilita que aquesta persona trobi una oportunitat en la formació i, per tant, continuï fent la formació fora. Penso que la meva satisfacció personal i del tot dels equips de salut a presons és aquesta, no? Quina llavor podem deixar o quines eines podem deixar en aquell pacient perquè després pugui fer les coses molt més bé i millor en la seva salut. El treball dignifica, això ho sabem tots, per tant els hi dones doncs, uns hàbits, els hi dones una motivació perquè realment el dia que surtin, com a molt, tinguin unes eines per poder aconseguir adaptar-se a la societat. Amb això doncs, crec que em dono per satisfeta. Els casos que recordo són doncs, quan me les trobo pel carrer i se'n recorden, i encara que hagin passat 10 anys, 20 o 30, doncs, encara se'n recorden de mi. M'envien cartes, m'envien felicitacions, em recorden molt de l'ingrés i del primer ingrés que vam fer a la presó de dones. És que m'ha passat moltes vegades amb internes doncs, que acabes fent vincle a través dels llibres, no? A través del que et demanen, del que els agrada, no els agrada, doncs acabes establint també un vincle i veus que cada vegada llegeixen més. Això també dona molta satisfacció. La nostra feina aquí consisteix en acompanyar les internes durant el seu trajecte al llarg de la seva causa o de la seva condemna al centre i acompanyar-les perquè una vegada surtin, doncs surtin com a persones molt més complertes i amb aquest tipus de problemàtiques, doncs, si no resoltes, en camí de resolució. Jo la veritat és que estic content i em dono per satisfet sabent que cada dia que surto d'aquí crec que he fet alguna cosa que ha valgut la pena. Doncs continuem, ara sí que els proposem fer una mica un viatge en el temps a través d'aquests 40 anys d'execució penal a Catalunya i ho farem doncs, a través del testimoni de 5 persones, 5 professionals que han estat directors de serveis penitenciaris en diferents moments i que també representen, com ens deia abans la companya, la Cristina, doncs d'alguna manera les diferents etapes que ha viscut i que ha mogut aquest àmbit fins a consolidar el model actual. Els presento primer, començo pel meu costat, el senyor Ramon Parés. Ell va ser secretari sectorial d'execució penal entre el 2001 i el 2002, secretari de serveis penitenciaris, rehabilitació i justícia juvenil, en aquest cas, entre el 2002 i el 2003, i director general de règim penitenciari i recursos. Alguns noms, com saben, han anat canviant, però vaja, ens referim una mica al mateix, a la majoria de casos, 2011-2013. Al seu costat, el senyor Albert Batlle, que actualment és tercer tinent de l'alcaldia de Barcelona, i tinent d'alcaldia i va ser secretari també de Serveis Penitenciaris, Rehabilitació i Justícia Juvenil entre el 2003 i el 2011. Al seu costat, el senyor Amant Calderó, secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima actualment. També ens acompanya la senyora Mercedes Sánchez Gómez, directora, que ha estat directora en diversos centres penitenciaris entre el 87 i el 2000 i directora general de serveis penitenciaris entre el 2000 i el 2002 i per acabar el senyor Ignasi García Clavel, director general de presons de la Generalitat de Catalunya entre el 90 i el 99. Com dèiem inicialment, 28 de desembre del 1983 s'assigna el traspàs, el Reial Decret per materialitzar aquest traspàs de competències. La negociació va ser llarga, però després un cop aquest traspàs es materialitza, el panorama que segurament es va trobar el senyor Javier Hernández, aquí abans el senyor Calderó feia referència, doncs tampoc era fàcil, perquè al final ens trobàvem en uns centres molt antics, amb poc més de mig miler de professionals, la majoria provenien dels cossos de seguretat de l'Estat, eren figures que tampoc estaven molt professionalitzades, tampoc hi havia els programes d'acompanyament ni de tractament que coneixem actualment, per tant allà va haver-hi també molta feina a fer per començar, no?, a prioritzar i veure com podíem endreçar i començar a treballar d'una forma diferent. Senyor Clavel, vostè li pren el relleu al senyor Javier Hernández. No sé si vostès van fer un traspàs i si ara amb el temps recorda i posa en valor algun dels consells o algunes de les paraules que el senyor Hernández li va dir llavors.
Sí, podria recordar moltes coses, però abans he de dir que jo arribo en el medi... Jo soc filòleg, no soc llicenciat en dret, tot i que en tinc estudis, però no vaig acabar la carrera. Per tant, diríem que el meu vincle amb el sistema ve en un moment en què jo tinc responsabilitats a la Direcció General de Joventut. L'any 85 era l'any internacional de la joventut. Els que aquí eren joves l'any 85 se'n recordaran. I en la Direcció General de la Joventut a mi em passava que veia molts expedients i molts papers, però no veia la realitat concreta dels joves. I en aquell any 85 va ser quan vam creure que tenia sentit, donat que hi havia una població reclusa molt, molt jove, com ara possiblement, vam creure que tenia sentit fer activitats pels joves de dintre les presons. I això em va portar a tenir un coneixement directe, encara que superficial, perquè hi anava alguns dies, però sí que em vaig recórrer bona part de les presons de Catalunya. Llavors, evidentment, vaig conèixer el José Javier i sovint li escoltava els seus planys, que hi eren. Perquè, és clar, vam voler la competència, per allò que diu deia el president Pujol, i ara també diu el president Pere Aragonès, que un país que vol ser país ho ha de tenir tot. I el Pujol en aquell moment va fer l'aposta de dir ho hem de tenir tot, inclús les presons, que no donen vots però en poden treure. I per tant, una mica, jo crec que aquí hi va haver una aposta decidida, amb un conseller que també ho veia molt clar, que era l'Agustí Bassols, i acompanyat d'una secretària general, la Núria de Gispert, que també ho veia molt clar. Per tant, des d'aquest punt de vista, diríem que vam caminar junts. Però la pregunta que vostè em feia és si vam fer un traspàs. Llavors el traspàs es va fer, el que passa que es va fer uns anys més tard, jo vaig arribar l'any 90, però sí que en aquell període del voluntariat, que va, perquè llavors em vaig fer voluntari de presons, després d'haver passat l'any internacional de la joventut, li vaig dir al José Javier que a mi el tema m'havia captivat i que m'agradaria molt poder fer classes. I vaig anar a la presó, que jo soc profe, i vaig anar a la presó de joves a fer classes amb un grup, me'n recordo, que estaven en el mòdul més dur de la presó de joves, que era un grup d'atracadors de l'Hospitalet de Llobregat. Actuaven a totes les bandes, però sobretot a l'Hospitalet. I amb aquest grup vaig entaular una bona relació, un bon rotllo que dirien els joves d'ara, i vaig tenir un primer assaig. Però cada vegada que trobava el José Javier, m'explicava que no me'n fan cas, és que no sé... Perquè probablement és veritat, vam voler la competència, però un cop la vam tenir, ens va costar potser de donar-hi allò que hi havíem de donar. El que sí que vam tenir clar de seguida, i tenia clar ell i m'ho va traspassar, era que calia fer un model diferent i un model vinculat a el que la Constitució deixa molt clar. Les penes preventives de llibertat han d'anar orientades a la retenció i custòdia i a la rehabilitació. Per tant, aquestes dues coses són importants. La societat té dret a defensar-se els delinqüents, que després ja podem averiguar per què han sigut delinqüents, si hem de fer una política o una altra. Però la rehabilitació és un tema important. I la Direcció General, perquè aquests senyors han sigut secretaris i tenen moltes més competències, jo no. Tenia una Direcció General primeta amb un subdirector general, un. I després, com que la sanitat era un tema important, que l'Hernández en el traspàs m'havia posat molt clar, vam posar accent, gràcies també al Departament de Sanitat, llavors no sé com se deia, però gràcies al Departament vam posar l'accent i vam crear l'equivalent a una subdirecció general que era un director de programa sanitari, que era el doctor Josep Ballester, que ens va ajudar moltíssim, i també el conseller Trias ens va ajudar moltíssim. Per tant, vam fer un traspàs, i amb això callo, vam fer un traspàs, jo diria, adequat, però sobretot el vam fer al llarg dels anys, aquest traspàs. Evidentment, quan va arribar l'hora de la veritat
de fer-me càrrec de la direcció general, doncs va ser quan llavors vam acabar de parlar de, tots els temes que calia tirar endavant. Perquè vostè què es va trobar? És a dir, quin era el context de les presons que vostè troba quan arriba? D'entrada, en el cap d'un mes i mig, jo prenc possessió el 16 de maig del 90, i al cap d'un mes i mig en munten tres tanganes impressionants. Em vaig trobar això. I em vaig trobar que moltes vegades, des de la realitat, costa molt que a vegades s'entengui coses que s'han de fer, i perquè també el sistema de l'administració trava tantes coses, i ara segurament encara més, jo hi voldria passar ara, però que amb aquesta història de la transparència, que ho volem tot molt clar, que no hi hagi... Llavors tot això dificulta de tal manera, ara probablement, però llavors ja també. És a dir, les secretaries generals eren el terror, perquè una mica tu tens la direcció general, però no tens totes les eines per tirar endavant. Llavors la secretaria general vetlla perquè el pressupost surti, però tot això et limita molt. I tu tens una patata calenta sobre la taula i resulta que no tens les eines per resoldre-ho. Jo venia de joventut, que gestionava l'Institut Català de Serveis de la Joventut, que ho tenia tot, el pressupost, la capacitat de contractació, etc. I em trobava que el de joventut, que era una coseta, em trobava a presons amb un tema solemne i que no, a vegades no podia tenir les eines per anar de pressa. Això de vigilar l'administració que no li continuï passant. I amb aquestes històries que ara tenim tant al cap de que hem de fer els procediments bé, i els hem de fer, no hi ha d'haver corrupció, i no n'hi ha d'haver, faltaria més. Hem de ser transparents, i tant. Però vull dir, no ens perdem amb tot això, perquè llavors la realitat concreta pot deixar d'atendre's. Perquè vostè, si no m'equivoco, la seva època és l'època dura de l'heroïna, de la sida. Deia també abans la importància d'haver pogut treballar amb els companys de salut per començar també, entenc, a donar una atenció especialitzada i adequada, no, amb la problemàtica social i sanitària que hi havia en aquell moment. No? L'Hernández fa una cosa per mi important, que és en el títol de la direcció posa Direcció General de Serveis Penitenciaris i Rehabilitació. Llavors una mica aquest i rehabilitació crec que és el que marca una mica tot el futur, amb un suport important, aquí veig l'Esther Jiménez Salinas, amb un suport important del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Perdoni, repeteixi'm la pregunta perquè no, m'he perdut. Crec que vostè es troba, doncs, en l'època dura de l'heroïna, la sida, i que per tant és el moment també potser de no sé si ho compartirà, però de començar a mirar les presons d'una manera diferent de com s'havien mirat en els darrers 20 anys. Sí, però amb una mirada més humana. Perdó, hem d'aclarir que el primer que es troba la duresa més dura, i aquí hi ha persones que l'acompanyaven en els serveis, és el propi José Javier Hernández, més que jo. Jo em trobo la dècada dels 90, que la vaig ocupar tota, bueno, del maig del 90 al desembre del 99. Però jo em trobo aquella dècada on realment el tema de la droga a dintre era molt, molt dur. Però el tema dels... I em vaig trobar amb aquest siri de 3 o 4 amotinaments, així que vaig arribar, cap d'un mes i mig. Però que no sé si eren espontanis o eren acompanyats perquè passés alguna cosa i per veure què feia aquest home, que era un servidor petitet, que venia del voluntariat, i això és un mal rotllo, entrar en un sistema que és tan específic, venir del voluntariat, i per tant em trobo amb això. Però l'Hernández es troba amb una duresa també solemne. Per exemple, una model supermassificada, que també la vaig trobar jo, no sé quants n'hi havia, quan jo vaig arribar hi havia l'entorn, i era l'any 90, maig, recordo, uns 2.250, per una presó que estava concebuda per 800 persones. N'hi havia dos... Bueno, la Guerra Civil n'hi va haver 10.000, però vaja, això volia dir 6 interns per cel·la, amb un espai concebut per un que per dos encara podria aguantar, però el que no aguantava és per 6. Això s'ho troba l'Hernández i ha de lluitar amb això. Es troba un sol mestre a la presó
d'homes, és a dir, en el model, i es troba amb que els joves, recordem que la majoria d'edat penal era els 16 anys, es troba amb joves a dintre la presó model. I, en fi, joves que eren a vegades utilitzats per delictes en l'àmbit de la sexualitat, per exemple, no? Que es podien cometre a dintre. I una de les coses primeres que hi fa front i que el Bassols hi dona com a conseller i dona suport de seguida, és dir, hem de fer una presó de joves ja, no ad calendes greques, no, no, ja. Llavors la fa, i la fa a base de treure les dones, i aquí reben les dones una altra vegada, treuen les dones de la presó de la Trinitat i porten els joves. No és un encert treure les dones, però no es podia fer altra cosa en aquell moment, però sí que és un encert crear una presó de joves i es comença a funcionar. Per tant, jo diria que aquesta etapa més dura de l'Hernández ve per la manca de sanitat, per la manca de professionals de la rehabilitació, i des del servei de rehabilitació, amb en Santiago Redondo, que està per aquí al capdavant, comencen a tirar el dret. I per tant jo heredo ja una mica una cosa posada en marxa. Vull dir, a vegades, sense voler, es fa la injustícia de dir que tot ha començat amb mi. No, no és veritat. Tot no va començar amb mi. Jo vaig continuar i vaig posar accents. Això sí que ho vaig fer. Però que tot que el model de rehabilitació naixia amb mi no és cert, no s'ajustaria a la veritat, i crec que s'ha de fer justícia en el José Javier. I una mica aleshores agafant el llegat de José Javier i amb aquests accents que vostè li posa, comencen a arribar professionals més formats, i posem en marxa també programes educatius i posar una comencem, mirada, no? Comencem i comencem seriosament i augmentem els mestres de la model, que n'hi havia un, i ja quan vaig arribar ja n'hi havia més, eh? Però vull dir, quan van venir les competències n'hi havia un a la model, i la gent era ja la mateixa. I també és l'època, no?, posada en marxa de l'Hospital Penitenciari de Terrassa. Això que sí, però també... això va ser més tard, amb un model que em sembla, si no recordo malament, perquè jo ja ho vaig trobar encaminat, s'havien inspirat en el Canadà, si no recordo malament. I aleshores es fa realment una concepció que ara s'ha anat encara consolidant més, que és la societat s'ha de fer càrrec de la sanitat penitenciària, ergo el Departament de Sanitat. I llavors és quan realment es comença a treballar per fer un hospital a Terrassa. Ara recordem que va ser molt mal rebut, i en Joan Costa Roma, que era el gerent de l'hospital, va comprendre de seguida el tema, i junts vam lluitar molt per tirar-lo endavant. Es van haver de fer sessions de preparació i de convenciment en els metges, infermers i infermeres, i metges i metgesses, que realment els costava molt d'entendre que en un hospital de la xarxa hi hagués, fos també l'hospital dels homes i dones presos. I teníem una màxima, que la teníem clara, encara que a vegades no agradava molt, que era: un pres malalt és malalt abans que pres. I per tant aquí sí que hi vam posar molt d'accent, tots els professionals que m'acompanyaven en aquelles decisions que a vegades havíem de prendre, i amb el recolzament del conseller. A vegades no sempre, perquè evidentment els consellers no recolzen tot el que diu un director general, però de totes maneres és veritat que hi havia sensibilitat. En Bassols ja és difunt, i segur que estigui allà on estigui, veu clar la feina que vam fer. Doncs moltes gràcies, Mercedes, vostè. Seguiria xerrant, però... No, no, ja ho veig, ja ho veig, ja ho veig. No pateixin, no pateixin, que potser després, a veure com anem de temps. Però sí que m'agradaria que tots poguessin tenir uns minuts. Per tant, ara li passem el torn a la senyora Mercedes Sánchez, que actualment és gerent de territorial de Barcelona per l'Administració de Justícia, però que també, doncs, com dèiem abans, va tenir diverses responsabilitats en diferents moments. Va estar al capdavant de diferents centres penitenciaris entre el 87 i el 2000, i després també directora general de serveis penitenciaris entre el 2000 i el 2002. I vostè també
va començar a flirtejar amb el món de la penitenciària a través del voluntariat, que el company deia que potser no era una bona manera, però vostè sí que defensa que li va donar una mirada, no, molt des de la base, i que això la va ajudar molt quan va després tenir responsabilitats, no? Bueno, ha fet un relat fidedigne, total, eh? Sort, i ha fet una, diguéssim, un històric molt, molt interessant, Ignasi. Sí, sí, jo també, de fet, la vena aquesta humanista, jo la, com va ser la seva etapa, també la vaig heredar i de mi deien que era ignasiana, no? Vull dir, una mica el contingut aquest no, de, que provenia. Però no, Ignasi t'ho agrairà. Jo ignasiana, però no és veritat. Vull dir, a part de que jo compartia evidentment al 100% no, els postulats que ha comentat Ignasi, jo vull dir, portava molts més anys, diguéssim, molt abans havia estat de voluntària. Jo vaig estudiar la carrera a Madrid, i per tant jo havia estat de voluntària en Carabanchel durant 5 anys, val? Vull dir que Carabanchel dur, vull dir, i a més estava amb un grup de professionals muntant escoles a Carabanchel. Per tant, vaig conèixer molt bé el món del voluntariat i un molt, molt professionalitzat en el voluntariat també, que és molt interessant també, perquè la primera etapa del voluntariat aquí semblava que era gent que tenia temps lliure, que havia d'anar a les presons, i en molts moments ha estat criticat, que també s'ha d'agrair, perquè va ser una etapa molt intensa i de molta sensibilitat en gent que no estava tan professionalitzada. Però la meva etapa i l'espai que jo vaig ocupar allà era un espai bastant professionalitzat i aleshores, clar, vaig conèixer pues, a gent de l'antiga Coppel. Vull dir, va ser molt interessant, molt enriquidor, perquè van contar-me, diguéssim, experiències, inclús algú ha escrit un llibre, i a més vaig tenir la sort de fer criminologia amb García Valdés, que va ser un dels artífics de la Llei General Penitenciària. Per tant, aquest coneixement, no, em va, jo tenia molt clar que havia d'entrar a presons com fos, no? I vaig tenir la sort de conèixer a Santiago Redondo, que abans li ha mencionat Ignasi, i sabia que jo era absolutament vocacional del tema penitenciari i em van cridar per venir a Catalunya quan es van obrir places, val? I vaig venir en el 87. Val? Per tant, aquesta experiència prèvia jo crec que sí, m'ha servit molt. M'ha servit molt perquè el que deia Ignasi, jo soc també, diguéssim, de la mateixa opinió. Jo crec que te dona el conèixer, diguéssim, la presó des de dins, el conèixer a la gent, et dona una sensibilitat especial i una empatia. Val? Empatia que moltes vegades li demanem, bueno, a gent que no té aquest coneixement i que a vegades fan crítiques una mica buides, no? Perquè no desconeixen la realitat. Això em va servir molt. I probablement, clar, l'aspecte diferenciador de les persones que estan a la taula per posar, no, tres diferenciadors en les nostres etapes, és justament que, clar, que jo vinc de dins. Vull dir, amb les seves pros i contres, perquè té avantatges i inconvenients en convertir-se en directiu del sistema penitenciari quan vens també des de l'interior, perquè la crítica és més ràpida. Vull dir, ja ens coneixen, el món penitenciari et coneix perquè has treballat, jo vaig estar 10 anys, 8 anys pràcticament en subdireccions de molts centres, i quan vaig arribar de director a la Model, clar, en aquell moment, pues, sí, no? Diuen, d'una dona, primera directora d'una presó d'homes, no? I volen enfatitzar molt això, però no deixava de ser una dona professional que portava molt temps en equips directius i que perfectament, com qualsevol persona, podia accedir a la direcció d'un centre penitenciari. Per tant, no tenia més misteri que això. Inclús en algun cas, no? Alguns dels meus companys que estaven per aquí deien discriminació positiva, no? Per aquello de que donaven molta importància al fet de ser dona directora d'una presó d'homes. Per tant, aquesta experiència, clar, també quan coneixes des de sota tota la promoció professional i coneixes des de la intervenció amb l'inter la gestió dels recursos, la gestió del personal i l'organització d'un centre, te dona una perspectiva diferent, perquè els problemes els has viscut i quan arribes a la direcció general, evidentment, pues tens un coneixement molt major i també, diguéssim, tenien equips molt consolidats en els centres penitenciaris, lo qual va facilitar molt la meva tasca. Jo sempre he dit que he tingut la sort de tenir equips molt consolidats i que estaven molt al costat, vull dir, m'han donat suport. I de fet, el que deien, amb totes les mancances que tenien en aquella època, hem tingut encerts i també fracassos, evidentment.
i hem tingut situacions per a les que probablement no estaven tan preparats. No, no és com ara Ignasi, Ignasi era enemic dels màsters, d'estar tot el dia fent formació, etcètera, etcètera, i ell ens volia directament. Bueno, de fet, la confiança de donar-me la persona de dones o d'oferir-me-la va ser Ignasi, lògicament. I aleshores, clar, no estaven tan preparats, vull dir, no és com ara, no? Que tothom, quan li agafes competència al medi i se lesiones, tothom té màster, tothom està hiperformat i tothom sembla que pot resoldre els problemes que puguin sorgir. Nosaltres teníem molta professionalitat, val? Un coneixement claríssim dels problemes, i jo sempre he dit, nosaltres som, i en general els meus companys, no? Els que comparteixen amb mi, que hi ha molts directors de centres, tenir una capacitat intuïtiva, els que venim de dins, per resoldre els problemes de manera urgent. Vull dir, probablement no són tan organitzats, val? En moltes coses, però sí que tenen una capacitat resolutiva ràpida, perquè això te lo dona l'interior de la presó, val? Uh-huh. I estar en contacte contínuament amb els interns. I sí que és veritat que van tenir, deia això, perquè van tenir situacions complicades, no? Això és evident. Va ser una època dura, nosaltres i l'època de la Model i l'època de directora general van viure les conseqüències del nou Codi Penal, del 95, que va suposar pues molta problemàtica l'allargament de penes freqüents, no? Com eren les penes contra la salut pública, les penes de patrimoni o d'ordre diguéssim socioeconòmic, i al final, què va passar? El major impacte, que van desaparèixer les retencions de penes per al treball. I això va suposar un caos, però un caos total, perquè el factor motivacional que suposa la reducció de condena era un factor importantíssim, tant per nosaltres, per impulsar el treball i la intervenció amb els interns, com també el control. Lògicament, el control de conducta, quan tu pots reduir, era un factor importantíssim per nosaltres, per tots els professionals. No? Clar, de moment, això cau totalment, i hem de ràpidament, no? I això és vam fer-ho entre tots, de reinventar sistemes d'avaluació i motivació, que nosaltres deien el SAN, que ha evolucionat molt, però un sistema d'avaluació i motivació per veure com ens movien amb els interns, què tipus de recompenses es podien donar. Aleshores van fer com molt elàstic la llei i el reglament per veure fins on podien arribar i d'alguna manera fidelitzar, no? Fidelitzar a la població interna, perquè bueno, primer per no decaure, per continuar tenint-la motivada i perquè l'objectiu màxim, no? Que seria pues, això, la reinserció i estigués lligada als programes d'intervenció que posaven en marxa. Per tant, van ser etapes dures, van tenir diverses vagues de fam, no? que en general van sortir bastant bé, i jo vaig tenir com directora general un dels motins que diu l'Ignasi, un dels motins més forts que hem tingut, que va ser una mica causat per aquest tema del canvi del Codi Penal, i també perquè quan no tenim les presons, diguéssim, amb l'ocupació que es necessita, clar, el no poder, no tenien redenció de penes per el treball i tenien els tallers productius, no, que el director actual està per allà, pràcticament no tenien treball, vull, tenien molt poc treball, que era l'única compensació, que podia haver una recompensa més, el poder tenir no, pues per la teva despesa, no tenien pràcticament treball. Això va suposar una problemàtica concreta que desencadena en el motí del 2000, que és un motí molt fort, molt fort, en el que, curiosament, no havien tingut mai una situació d'aquestes, curiosament no es desenvolupa malament, a pesar de que quan van fer l'anàlisi, no, van ser molt crítics, no es desenvolupa malament perquè no van tenir pràcticament ferits, ni en la població interna ni en els funcionaris, i pensem que hi havia com 100 i pico persones a la taulada amb armes, armats, etc. No? I aleshores va haver exclusivament dos ferits de la policia, perquè va intervenir la policia, i en principi diguéssim que amb la poca experiència que tenien en aquests avatars, no? Pues el resultat amb el temps no va ser tan dolent. Vull dir, jo a vegades quan faig la lectura vaig ser molt crítica en aquell moment, però després penso que, vull dir, a vegades les coses és amb el temps, no? Les racionalitzes i les contemples d'una altra manera. No? Uh-huh. Per tant, l'altre dia llegia, perquè no l'havia llegit, no sabia, 16 anys han passat
per jutjar a 60 i pico persones, vull dir, el tema era 60 i pico persones, 7 anys després es van jutjar els fets del 2000 en el 2018. Per tant, la majoria dels delictes estaven prescrits i al final es va arribar a un acord amb la Fiscalia i no sé si ens van condemnar a 12, 15 mesos sense entrar en presó. Clar, la majoria de la gent ja estava fora. No tenia sentit entrar a la presó per un delicte comès en el 2000. Per tant, vull dir, són, com veus, no? són històries intenses, però que és veritat que ens van donar, diguéssim, pues, des de l'àmbit professional, molt enriquidores i molta fortalesa per poder treballar en el sistema. Són els fets aïllats negatius, perquè positius hi ha molts. Vull dir, positius hi ha molts, moltíssims. I quins eren els teus objectius? És a dir, tu quan vas començar a treballar, quan vas assumir la màxima responsabilitat, què és allò que dius, mira, jo vull arreglar això i això, aquí poso el focus. Bueno, justament això que estem comentant ara, no? Jo quan vaig arribar tant a la Model com a la Direcció General, diguéssim, en el cap de tots nosaltres està poder mantenir a la població ocupada i poder-la tenir ocupada justament en aquells programes que són els necessaris per situar i per resoldre les problemàtiques del delicte i també a nivell cultural i a nivell educatiu. Per tant, el tema era ocupar al màxim, que tinguin treball, que tinguin formació i que els programes estiguin individualitzats, poder arribar a models de treball individualitzats, no? I això, diguéssim, que és un tema que ha continuat al llarg dels anys, no? Cada vegada han adaptat més, no, els programes concrets d'intervenció i de tractament en funció de la tipologia delictiva, per aconseguir un èxit, no? Doncs moltes gràcies, Mercedes. Ara li donarem pas al senyor Ramon Parés. Ell també ha ocupat diversos càrrecs, em centraré en els que tenen a veure amb l'execució penal. Va ser secretari sectorial d'execució penal 2001-2002, secretari de Serveis Penitenciari, Rehabilitació i Justícia Juvenil 2002-2003 i director general de Règim Penitenciari i Recursos entre el 2011 i el 2013. Vostè clarament viu sobretot dues etapes diferenciades amb una elipsi temporal. Quines diferències hi ha entre aquestes dues etapes que vostè viu? Molt bé, bueno, en primer lloc volia agrair a la consellera i a l'Amant la invitació que ens han fet per estar avui aquí en aquest acte i compartir amb antics companys i amb molts que estan entre el públic. Per tant, moltes gràcies. Abans també volia dir que jo abans d'entrar en l'àmbit penitenciari... També era voluntari, no m'ho digui. També era voluntari. No, jo no soc, jo no he estat... Ni ho soc ni ho penso ser. No? Vaig començar educador de carrer a l'Hospitalet, després vaig ser advocat penalista. El meu primer contacte amb les presons va ser en l'època d'advocat penalista, que érem quatre. I després vaig... De la meva experiència com a educador de carrer, com a advocat penalista, quan van arribar les competències de menors, doncs em van cridar per si volia formar part del primer equip, la meva jefa, l'Esther Jiménez Salinas, de la que tinc molt bon record. Després aquell equip de l'Esther es va dividir, una part va anar a formar els més teòrics, els més importants, van marxar per formar el centre d'estudis jurídics i els més pràctics vam quedar per desplegar tot el model de justícia juvenil, en especialment pel que fa a l'àmbit del medi obert, la llibertat vigilada i la mediació i reparació. Abans de ser director de presons vaig ser dos anys amb l'Ignasi, inspector penitenciari, que em va donar molt de rodatge i molta marxa, a vegades massa i tot, i finalment sí que vaig arribar a ser director general de la primera època, que no, era el 2000... Ara li recordo, 2001-2002. 2001-2002, pues, bueno, el que recordo... Massificació, per descomptat, per una sèrie de circumstàncies econòmiques, pel cost que també implicava en el territori construir una presó. Això vol dir que moltes vegades, no, quan es feia l'aferiment, quan ja teníem clar que volíem construir nous equipaments, ens trobàvem amb les reticències dels municipis, no, moltes vegades aquí, que no volien... Aquí hi ha hagut un canvi. La percepció de la població, jo crec que aquí l'Albert i el seu equip van fer molt bona feina en el territori. A la meva època una presó era una agressió. Inclús jo recordo quan anàvem a veure terrenys que anàvem quasi amb uns 600, no?, amb un cotxe camuflat, perquè si veien un cotxe oficial els pagesos ja es posaven. I per tant aquesta evolució ha estat
important i ha permès que el territori veiés que la presó primer no genera inseguretat, tant al contrari, i després bueno, que pot donar oportunitats també inclús a nivell econòmic. Per tant, el problema era més important en què em vaig trobar era la massificació del sistema penitenciari i els problemes de gestió i de seguretat interna que comporta tenir les presons més enllà de la capacitat òptima. Aquest va ser el problema més important. I després viu aquesta primera etapa, després l'època com més de desplegament o la segona etapa és una època més expansiva o al contrari, perquè bueno, sembla que coincideix amb la crisi econòmica, no? L'època de les retallades. O sigui aquí tenim també... Tampoc hi havia molta alegria. En tot cas, de la primera època sí que volia, ara que hem parlat del tema de les toxicomanies, volia assenyalar la implantació del programa PICS, que és el programa d'intercanvi de xeringues, que a casa nostra va costar molt. Jo crec que varen ser molt perucs, perquè realment era un programa que generava molta controvèrsia i podia generar també problemes de seguretat jurídica, no? Finalment, després de molta reflexió, de parlar amb els equips mèdics, vam posar en marxa el PICS a la presó de Tarragona, en pla experimental. Després la vam implementar al centre Ponent i avui en dia no sé quin nivell de desplegament té, però en aquells moments, com a programa de reducció de danys, perquè el PICS era un programa molt senzill, que tenia poques pretensions, simplement es pretenia que la població no es continués infectant per l'ús compartit de xeringues. I també vull recordar en aquest sentit que la implantació d'aquest programa vam comptar amb la col·laboració d'aquell bon fiscal que vàrem tenir en aquell temps, que era el José María Mena, que ens va ajudar moltíssim. I de la segona etapa, doncs, bueno, el context va ser de les retallades, de la minoració dels recursos públics, de la necessitat de renegociar tots els contractes amb els subministradors, en temes d'alimentació d'interns, de manteniment dels centres penitenciaris, i amb aquesta feina, que no és la que ens agradava, hi vam tenir que dedicar molt de temps i molts esforços. Després vam tenir també que negociar un acord sindical, perquè el que ens vam trobar estava prorrogat, i també va ser, en aquest cas, amb una part dels sindicats i amb alguna minoria de funcionaris, van ser uns moments complicats perquè van provocar el tancament d'algunes presons amb la corresponent vulneració de drets i la creació innecessària d'inseguretat a les presons, tant per interns com per funcionaris. Després vam implementar dos circulars, una per potenciar la llibertat condicional i vam fer un retoc per la circular d'estrangeria que havia iniciat l'Albert Valle. Insistim molt en una qüestió que a mi em va quedar molt clara en l'etapa de jurista, perquè també vaig ser jurista de la presó de dones. Tocat una mica tot, i també vostè director també? De bombers. Home, sí, lo dels bombers, sí. Això sí que no m'ho esperava. Bueno, també. No, doncs en l'etapa de jurista a la presó de dones sí que, i de la pràctica diària amb elles, em va quedar molt clar que una alternativa que no calia rebutjar era crec que era l'aplicació de l'article 89, que permetia la substitució d'una part de la presó pel retorn de les internes al seu país d'origen. En molts d'aquests casos, i previ a un procés d'informació a les internes, i sempre comptant amb la seva voluntat, veiem que realment en molts casos el retorn al seu país era, des d'un punt de vista de seguretat personal d'elles i de futur de reinserció, era la millor opció i vam fer aquesta aposta. Pensaven sobretot en el cas de dones que, per exemple, havien acabat a la presó pel tràfic de drogues. En aquella època la immensa majoria, avui dia no sé com està, però en aquell temps la presó de dones, el perfil d'internes ja no era la yonqui d'alguns barris conflictius de l'entorn metropolità, sinó que era el perfil fonamental, eren noies joves, estrangeres, que les havien mig enganyat o no, però que havien acceptat portar cocaïna en el seu organisme o en el seu equipatge i tenien condemnes de 9 anys o de 6 anys. I aleshores, en molts d'aquests casos que no disposaven d'entorn familiar, que un element bàsic de la reinserció, com és la capacitat legal per treballar, era molt discutible que el poguessin tenir, i que moltes, de seguir el procés que seguien per la resta de la població, que era la població de tercer grau, podien esdevenir situacions de risc, en aquests casos els hi plantejàvem totes les opcions que la legislació permetia,
però una era aquesta, la substitució d'una part de la pena per l'entorn del seu país. I una última qüestió que crec que vostè també va començar a desenvolupar és l'abordatge, la intervenció diferenciada també al gruix de persones nouvingudes que també tenien, doncs, culturalment presentaven també, doncs, una necessitat d'un abordatge diferent, no? I vostès van començar a treballar intensament en aquesta línia. Bueno, en aquesta línia estava a la circular d'estrangeria, no?, que ja va iniciar l'Albert, i que també, clar, vam contemplar que realment es tractava d'una població diferent que sobre la que teníem molts desconeixements, i vam també iniciar tot un programa cultural i d'acollida d'aquestes persones. Mm-hmm. Doncs moltes gràcies. Ara li passarem el testimoni al senyor Batlle. Ell va ser secretari de Serveis Penitenciaris i Rehabilitació i Justícia Juvenil entre el 2003 i el 2011, també una bona pila d'anys. 2010, finals del 2010. 2010, finals del 2010. I vostè, bàsicament, què és allò que... o quin perfil també, o quin context es troba quan vostè arriba als centres? Mira, els 5 que estem aquí, l'únic que no ve d'aquest món sóc jo, perquè hem vist que eren voluntaris o via professionals de l'execució penal. Jo vaig venir de la mà del conseller Vallès, que a més de ser conseller va ser també per mi i per molts dels que estem també aquí un mestre. Per tant, també vull agrair també la invitació que se'ns ha fet i retrobar-me amb gent que vam fer molt bona feina, o es va fer molt bona feina, durant 7 anys apassionants. En Ramon, el dia que em va fer el traspàs, em va dir, ell coneixia perfectament que jo no venia d'aquest món, i em va dir, això t'enganxarà, i és veritat. Vaig ser, dir que m'ho vaig passar bé seria una frivolitat, perquè doncs, el món penitenciari i el món d'execució penal és molt dur, però vaig fer-ho envoltat d'uns grandíssims professionals. Una cosa que em va sorprendre, perquè tu veies el món penitenciari molt des de fora, i quan hi entres, jo no m'he trobat mai, ho dic amb tota la franquesa, amb tants bons professionals com els que em vaig trobar quan vaig entrar en el món penitenciari. Els veig molts aquí, i molts van ser els que ens van ensenyar. Veig aquí en Manel Roca, que quan vaig entrar era l'únic subdirector general que hi havia, o el subdirector general de règim, i va ser el que ens va ensenyar una miqueta tots plegats. Quan entrem nosaltres en l'any, al finals del 2003, també hi ha un punt d'inflexió en el país, és el primer gran canvi polític que es produeix a Catalunya, després doncs, dels 20 anys del govern del president Pujol, doncs, hi ha un govern que presideix el president Maragall, i és quan entrem doncs, al Departament de Justícia de la mà d'en Josep Maria Vallès. En Josep Maria Vallès, la indicació que ens fa és que aquí no anem a trencar res, al contrari, n'hem aprofitat molt i bo que s'ha fet, i anem a veure com això ho projectem de cara al futur. El primer que va fer va ser convocar una taula, que després va donar com a conseqüència els principis bàsics de política penitenciària, a la que vam cridar gent a la qual, Josep Maria Vallès, que a més no era del Partit Socialista i que a més és una persona que doncs, ha sigut sempre un esperit molt lliure, va convocar a gent que venia de moltes procedències. Aquí tenim, principis bàsics de política penitenciària, doncs, un dels que hi havia era l'Ester, hi havia el president Rigol, hi havia catedràtics de la universitat, hi havia fiscals, que van ser els que ens van elaborar aquest pla estratègic de funcionament penitenciari, que, repeteixo, era una mena de recopilació de tot el molt i bé que s'havia fet i amb la voluntat de fer una projecció de cara al futur. I havíem de compaginar això, és a dir, uns principis bàsics que reafirmessin la funció constitucional de la pena i de les polítiques d'execució penal, i en aquest sentit hem de dir que la transició va fer una grandíssima feina. En aquests moments, la legislació penal que es va fer en el moment de la transició seria impensable que es pogués fer ara. Una Constitució que en el seu article 25è contrasta el principi... Article 25è, és a dir, els primers articles de la Constitució que consagra el principi de la rehabilitació i la reeducació, no sé si serien capaços en aquests moments de poder-lo redactar de la manera que s'ha redactat. De segur que no. I després vam tenir que la primera llei orgànica del règim democràtic, la primera de totes les lleis orgàniques, és precisament la Llei Orgànica General Penitenciària, de la mà, també s'ha mencionat aquí, d'en García Valdés. I en García Valdés va crear escola, i aquesta escola també es va traspassar aquí a Catalunya. I d'una manera o altra, els que esteu aquí i que veniu d'aquell món ho sou. Tu, Ignasi, Mercedes, Armand, tu, Ramon, estàveu també inspirats en aquella...
direm, aquella funció fundacional del món penitenciari que es va crear i del qual doncs, tots han sigut hereus. I això, doncs, aquest principi, jo crec que ens el va imbuir també tots una persona que venia del món acadèmic, però que a més va ser un gran gestor, que va ser en Josep Maria Vallès, a l'hora d'ordenar aquests principis, de posar una miqueta en ordre, aquí esteu explicant, dels anys inicials en què tot s'havia de fer, tot era possible, per tant, era difícil poder fer una aturada i mirar-ho en perspectiva. És a dir, per tant, doncs, això doncs, crec que és una de les grans coses que es va fer a l'UIAR d'aquests primers 20 anys d'execució penal aquí a Catalunya. I està clar que tot això va coincidir amb un tema que aquí també ha sortit, que era una hipermassificació dels centres penitenciaris. I explicar la Mercedes les conseqüències que va comportar el Codi Penal de la Democràcia, que era un Codi Penal que s'havia de fer, que havia de trencar algunes coses, el tema de la redenció de penes pel treball, al final s'havia convertit també en una cosa que havia estigut molt adulterada, era necessari doncs, que fóssim capaços de fer front a aquesta realitat. Jo vam tenir amb l'equip del conseller Vallès el nostre bateig de foc, que va ser, vam prendre possessió a finals del 2003, doncs el 30, una data que la portem totes gravades, el 30 d'abril del 2003 vam tenir el motí de Quatre Camins, i d'aquest motí, que va ser un motí violent, que van estar a punt de matar el subdirector d'Interior de la presó, en va sortir un gran benefici. Va haver el motí al cap de 15 dies, el conseller Vallès va portar en el Consell Executiu de la Generalitat els principis bàsics del Pla d'Execució Penal. I al cap d'un any teníem les ubicacions de totes les presons de Catalunya, que era una condició necessària però no suficient. És a dir, aquí no es tractava tant del continent, que també, sinó del continent i que ens permetés que aquests principis que havíem anat dissenyant entre tots plegats els poguéssim aplicar. I aquí va ser quan jo crec que realment vam ser capaços de poder crear el model que havien imaginat els que havien treballat al principi de la transició penitenciària aquí a Catalunya, és a dir, unes presons que incorporessin infermeries psiquiàtriques, que incorporessin infermeries orgàniques, que incorporessin tallers productius, que incorporessin escoles, que incorporessin biblioteques. I van fer les presons que es van fer en aquell moment. Es van fer, doncs imagineu-me, que ja estava fent la relació, es va desencallar definitivament la construcció de Brians 2, que estava molt encallada, es va fer la presó de Lledoners, la presó de Joves, la presó de Puig de les Basses, la presó de Mas d'Enric i el centre d'educació juvenil de Can Llupià. Totes aquestes es van fer en aquell període. Algunes es van quedar per inaugurar la presó de Mas d'Enric i la de Puig de les Basses, però estaven ja pràcticament equipades. I a la vegada havíem estat treballant tot aquest magnífic equip del que jo parlava, el programa funcional que havien de tenir aquestes presons. I ara també vam ser capaços de fer una cosa que ja s'havia fet en l'època de l'Ignasi i de la Mercedes, que és també internacionalitzar la nostra política penitenciària i per tant també tenir una relació amb l'exterior. Per exemple, les presons que vam construir ens van permetre també conèixer altres realitats de models constructius de presons a l'exterior. I vam viatjar a Alemanya, vam viatjar a Suècia, vam veure també quins models penitenciaris hi havia en aquells països. Crec que es va fer una molt bona feina, després va venir les retallades, com ara explicava en Ramon, el fre, i per tant no es va poder culminar. En definitiva, ja vam solucionar, des del punt de vista del continent, vam solucionar, jo crec, el problema de la massificació de les presons per el que ens queda de segle. Vull dir que, per tant, aquest és un tema que doncs està ja solucionat. Ens va quedar un tema, que ja veig aquí a la Paula, que va elaborar un programa funcional extraordinari per la presó de joves que havia d'anar a Sant Llorenç d'Hortons i que llavors, com que va tot el que va passar, doncs no va ser possible poder-la realitzar. Però vam treballar molt... La de dones era prevista a Sant Llorenç d'Hortons, que és la que no es va fer. Que ara tenim la presó de joves de dones aquí a Manresa, que encara que esperem doncs, que també algun dia puguem tenir més enllà del mòdul penitenciari de Brians 1 una presó de dones en el que es pugui fer realitat les funcions que s'havien dissenyat en aquells moments. En definitiva, crec que es va fer molt bona feina, vam patir, ara el Ramon explicava doncs, el que va suposar el tirar endavant el pla d'equipaments penitenciaris, i ara ens miràvem amb en Francesc Jiménez Gusi, que va ser també de les persones que em va desesnar en el punt de vista política penitenciària, i un dia ens van estar a punt d'incurs de volcar el cotxe oficial sortint d'una reunió amb el Consell d'Alcaldes de la Segarra. Ja a Cervera vam tenir un cacau
10.000 parells de nassos, però vam convèncer. És més, no tan sols vam convèncer, sinó que vam fer-ho de la mà d'exmanifestants contra la presó que s'havien convertit en directeus dels centres penitenciaris. Recordo el director del mòdul psiquiàtric de Brians 1, que el portàvem a tot arreu perquè es reuníem amb els veïns i deia, mireu, i portàvem una fotografia que es veia una pancarta tallant la carretera de Sant Esteve Sorrovires, la carretera que va de Martorell a Sant Esteve, i es veia darrere la pancarta, era el Vicenç, que era un home molt alt, i la primera que deia, quan començàvem la reunió amb els veïns, dius, veieu aquest d'aquí? Doncs aquest el que s'estava fent són jo, i ara sóc el coordinador del mòdul psiquiàtric de la presó de Brians. En definitiva, va ser una època apassionant, que em sembla que es va fer molt bona feina, i això que també s'ha percebut, que hi ha un fil conductor que ens condueix des de l'època d'en Xavier Hernández fins a l'època d'en Amant Calderó, que a més ens has transcendit a tots, perquè tu ja hi eres quan va començar l'Ignasi, i eres quan sí. Ser tots plegats aquí. Així, anem passant, però el que continua aquí, el tema és en Amant, per tant també Amant, moltes gràcies i moltes felicitats per la feina que esteu fent. Sí. Molt bé. Bueno, de fet, senyor Batlle, jo crec que li podem robar ja l'acudit que ja anticipo que farà el senyor Calderó quan li doni la paraula, que és que dirà que ell és 3 vegades reincident, és el més reincident de tots. Senyor Calderó, vostè 3 etapes diferents, ha viscut també va començar amb el voluntariat, fent molta feina de base i una mica en perspectiva, no? Què és allò que posa en valor de l'evolució del model, de la feina que han fet doncs, els diferents equips també i de què és l'ADN, no? Quin és l'ADN d'aquest model propi. No? Però d'entrada m'ha aixafat els dos acudits que tenia. Un és que jo també sóc voluntari i vaig coincidir amb el senyor Ignasi García Model a joves i amb altres companys que hi ha per aquí. I l'altre doncs, és el tema aquest que has comentat també. No? És que això ho havíem parlat a la tarda al despatx, però és que clar, el senyor Batlle ja se'ns ha avançat. De la reincidència, és veritat que jo he estat 3 vegades reincident i per tant un mal exemple en el sistema penitenciari. Dit això, doncs, la primera etapa meva és del 90 al 2000, formant part de l'equip de l'Ignasi García Clavel, com a cap de servei primer i després com a subdirector general. I aquesta etapa doncs, jo la recordo com una etapa de visió humanista, s'ha dit, però jo la recordo clarament de visió humanista, una etapa on hi ha una aposta per la reinserció amb tota claretat i sens dubte, no? I una etapa també de molta passió, de molta dedicació, de molta implicació, de molta il·lusió i de molts projectes, no? Jo penso, quan penso una mica en els projectes d'aquella doncs, època, em ve al cap de seguida la primera comunitat terapèutica per toxicòmens, que realment no es va fer en la nostra època, sinó que ja venia aquí en Santiago Redondo, doncs, que era el cap de servei de rehabilitació que jo vaig substituir i que ell va ser d'alguna manera el que va impulsar, però allò realment va ser un projecte extraordinari, no? Un projecte doncs, que valia la pena, d'una aposta per donar respostes en aquell moment a una realitat que eren les addiccions en els centres penitenciaris. Per tant, això va ser molt important. Recordo també un altre projecte molt important també, que era la primera unitat dependent per tercers graus, no? Que va obrir un camí també. Ara en aquests moments n'hi ha 14 i properament n'hi haurà 17. No? Per tant, vol dir que el sistema, tots els que hem anat passant, hem anat creient en aquestes unitats d'aposta pel tercer grau i les hem fet créixer. Recordo que Ignasi va impulsar a la unitat de Can Cònsol amb la gestió de Pipa Camp i després també una unitat dependent molt interessant que encara en aquests moments existeix, que és l'Àgora, de mares i fills, no? De tercers graus per mares i fills. Jo penso que aquest també va ser un projecte molt maco. S'ha comentat també el pavelló hospitalari penitenciari de Terrassa, que crec que va ser una novetat important. Es va inaugurar en aquell moment Brians 1 també, hi va haver-hi projectes. I penso que una qüestió molt clara, i quan dic l'aposta per la reinserció, és que Ignasi i aquell equip va fer créixer molt els equips de tractament. Va ser uns anys d'impuls dels equips de tractament i això va ser una bona cosa pel sistema, no? Recordo també amb angoixa el tema de la massificació i la conflictivitat. Certament doncs, és veritat el que diu Ignasi, que Javier Hernández va viure molt més conflictivitat que nosaltres, però nosaltres déu-n'hi-do la que vam haver d'assumir. No? De fet, jo me'n vaig anar l'any 2000, vaig coincidir també amb en Francesc Jiménez Gusi com a director general, amb el que hi vaig treballar també uns mesos, i per tant aquesta etapa la vam compartir també. I quan me'n vaig anar doncs, no vaig tornar a reincidir fins al 2016, quan el conseller Mundó doncs, per sorpresa per part meva,
doncs em diu que si vull, treballar de director general de serveis penitenciaris. No? Em va fer molta il·lusió, vaig parlar amb la meva dona, que recordava tota la conflictivitat dels anys 90, doncs em va dir, però què fots, on vas? Però en canvi, després la sorpresa és que el que em vaig trobar en la nova etapa va ser totalment diferent. No? I totalment diferent, i ara ho explicaré una mica, no? És a dir, l'etapa del conseller Mundó i la consellera Capella doncs va ser una etapa d'una extraordinària riquesa humana i professional. Tenir l'oportunitat de treballar doncs, amb persones com ells doncs, va ser realment per mi una autèntica universitat, no? Però realment vam tenir molta inestabilitat política i pressupostària que evidentment doncs, es va portar a viure un Dragon Khan constant. No? Per ser positius, quan comencem amb el conseller Mundó, jo recordo que un dia em diu vull tancar la Model, podem fer-ho? Jo li dic sí, però ha agafat fort a la cadira, i perquè haurem de negociar i serà, no serà fàcil. Amb molta determinació el conseller Mundó diu endavant i tirem endavant el tancament de la Model, que jo crec que va ser una aportació important també en el complementari al pla d'equipaments penitenciaris de millora de la qualitat de vida i d'alguna manera de dignificació del compliment de la pena. No? Per tant, això va ser un projecte interessantíssim, un projecte a més que a nivell de gestió va ser extraordinari i vam fer un treball d'equip impressionant i per tant voldria destacar-ho. No? Després, doncs, òbviament, van anar passant coses. No? I ja no voldria recordar doncs, l'empresonament dels presos polítics, entre ells el Carles, i aquí hi ha les companyes també i companys doncs, que vam viure aquella passió dura. L'empresonament dels presos polítics, l'aplicació del 155, és a dir, tot un seguit de coses que realment ens van condicionar molt la vida doncs, del projecte que teníem entre mans. Malgrat això, tant en l'època del Carles com de l'Ester, jo penso que hi va haver una determinació molt clara també per l'aposta pel règim obert. És a dir, jo recordo que vam passar d'un 21% el 2016 a un 29%, el 2021, per tant vol dir que aquí es va fer una aposta claríssima, es van fer créixer les unitats dependents també doncs de 10 que n'hi havia en aquell moment a 14, ara passarem a 17, i per tant es va seguir d'alguna manera en la línia aquesta amb l'ADN que comentaves, no? De l'aposta pel règim obert, lligat una mica amb l'evidència científica que deia abans la doctora Basilescu. No? Penso que això va ser important, aquesta determinació. Amb Carles i Esther doncs, vam treballar molt també tot el tema del pla de suport comunitari, és a dir, la transició de la presó a la comunitat, de les mesures penals a la comunitat, no? Uh-huh. I penso que això va ser un tema també molt interessant des d'un punt de vista d'ADN també del sistema. No? Evidentment, amb l'Ester ens va tocar viure em costa una mica, perquè m'emociono en aquests moments mirant la Dolors i la Carme i els companys, ens va tocar viure una situació molt dura, emocionalment molt dura, però que penso que doncs, ens en vam sortir prou bé tots plegats. No? I el que sí que és veritat que això ens va condicionar molt també aquella legislatura. No? Dit això, també ens va tocar viure la mort de la Pilar Heras, la nostra companya directora general d'Execució Penal de la Comunitat de Justícia Juvenil. I aprofito per recordar-la amb ella i recordar tots els companys i companyes també que ens han deixat en aquests períodes, que són uns quants també. No? I bàsicament d'aquesta etapa jo recordaria això. No? I després, si passo a la tercera etapa, doncs evidentment en aquesta, amb la consellera Ubasart, doncs toco fusta, però en aquests moments tenim l'estabilitat política i pressupostària que ens va faltar en l'anterior etapa i per tant això ens permet doncs, abordar alguns dels reptes que té l'àmbit d'execució penal, com és per exemple tot el tema de la salut mental, com és aprofundir també en el tema del règim obert, de les mesures penals alternatives, apostant per la justícia restaurativa, pels equips d'assessorament tècnic penal, per la mediació i en definitiva doncs, per pensar que en aquesta etapa tenim molt clar que l'internament ha de ser l'última ràtio sempre aplicant al sistema penal. No? Jo penso que això doncs, és un bon full de ruta. Crec que els companys i companyes que estan aquí, doncs, que hem compartit també amb mi doncs, tots aquests anys, estaran d'acord que aquesta estabilitat pressupostària i política que tenim i esperem que arribi fins a final de legislatura doncs ens està permetent tirar endavant molts projectes. No? Ara mateix tenim entre mans un projecte que ens il·lusiona molt, que és doncs, tot el tema del projecte pilot de la justícia restaurativa a Terres de l'Ebre
i Tarragona. Jo penso que això és, aprofitant també els 25 anys de la justícia restaurativa, que és un element important, l'aposta també pel pla de xoc de mesures penals alternatives, que crec que també és molt important poder-hi donar, les UFIs també, crec que és un projecte també maco, i en definitiva també en la justícia juvenil l'aposta també pel medi obert i per qualificar també la intervenció en aquest àmbit. No? En l'àmbit de presons també tenim projectes macos com són les unitats d'intervenció compensatòria, que estan dedicades doncs, a treballar amb persones doncs, de vulnerabilitat acumulada, no? I per tant doncs, crec que aquest també serà un bon element que ens permetrà reduir el percentatge d'interns que hi ha i d'internes que hi ha en règim tancat, des d'un punt de vista de que aquestes unitats podran dedicar-se més a una atenció individualitzada, a projectes i programes més individualitzats i aconseguir que tallem el circuit d'aquestes persones que no s'adapten a la vida ordinària i que acaben en els DER. No? Per tant, això crec que és important. Em referia també a les unitats dependents del creixement doncs, de 14 a 17, això també ens fa molta il·lusió perquè creiem molt en aquest model i aquest model, sens dubte, és un model que porta evidències científiques també de bons resultats. Jo a vegades em discuteixo amb el fiscal, amb el que tenim molt bona relació, fiscal coordinador de vigilància, però que tenim visions a vegades molt diferents i sempre li dic, nosaltres, evidentment, tu i jo volem el mateix. Has de creure més en els nostres mètodes perquè donen bons resultats, que són els que tu vols. Doncs d'alguna manera estem il·lusionats també en poder consolidar doncs, aquesta línia de treball i crec que amb la consellera ho basarà en aquests moments l'equip. Jo us diria que en aquests moments em sento una mica l'avi del sistema penitenciari. No, però ho dic amb l'equip actual. Però jo també vull destacar el gran valor que té per mi treballar amb gent molt jove, que realment doncs, és gent molt preparada, que a més garanteixen la pervivència del sistema i que és gent que es va incorporant al sistema i que ho fan molt bé i que ho faran molt bé. No? I per tant, jo estic en aquesta final d'etapa meu, perquè no hi haurà una segona reincidència, una quarta reincidència, amb aquest final d'etapa la veritat és que vull també destacar això. I per mi les tres etapes en conjunt són un autèntic aprenentatge personal i professional i d'aquelles històries de vida que et deixen petjada. Doncs moltes gràcies, Amand. De fet, jo crec que allargaríem la conversa eternament, però segur que els meus companys de protocol que estan per aquí, no els veig, però segurament hauríem d'anar tancant. Per tancar una mica la taula i acomiadar-los, crec que s'ha dit i que a més s'ha pogut percebre i que segurament és un sentiment que la majoria dels que estem avui aquí compartim, que és que el tema de les presons enganxa i segurament aquest mateix sentiment d'aferrament no? i de vivència pura d'aquest àmbit també ens genera certa frustració quan veiem que ens costa molt comunicar i que la societat en general miri a les presons i se n'ocupi i també com a societat ens en fem càrrecs i suposo que potser ens podem posar uns deures tots plegats els que estem aquí que és intentar doncs, fer una mica més de pedagogia no? amb la gent que tenim al voltant perquè segurament al final invertir no? en això ens donarà també motius de satisfacció i segurament resultats positius. No és una feina que al final moltes vegades segur que heu tingut la sensació d'anar pedalant sols amb l'equip no? i hem d'aconseguir d'alguna manera també doncs, des de la comunicació i des de tots els àmbits jo també doncs, els interpel·lo tots a que empenyem fort per tirar endavant el model i el sistema. Moltes gràcies a tots per els seus testimonis i ara doncs, tancarem aquesta taula amb un darrer vídeo i després podem escoltar les paraules de tancament de la consellera Ubasart, d'acord? Si volen poden... Per nosaltres és molt important la feina que fem de reinserció perquè estem construint una societat més justa, una societat més segura, amb menys víctimes i donem a les persones internes una major qualitat de vida, que és l'objectiu de la nostra feina. El més satisfactori és quan vas a un centre penitenciari o vas a una sortida programada i veus els interns que fan un petit comentari
com mai m'havia plantejat fer una pràctica esportiva que no fos el futbol i ara estic fent vòlei. Tot aquest tipus de moments petits, en part d'agraïment, però en part d'oportunitat de que la persona ha pogut viure aquesta experiència educativa gràcies a la nostra feina. El que em dóna més satisfacció a la meva feina és com les persones que estem acompanyant et reconeixen que han fet un canvi, t'agraeixen la tasca que hem estat fent conjuntament i fins i tot després del seu compliment continuen contactant i agraint els esforços. Tots van començar molt joves i poder construir tot un model organitzatiu i penitenciari, jo penso que és una oportunitat única que molt poca gent ha pogut tenir i que jo l'he gaudit. I sempre recordo, quan parlo d'aquests temes, de l'inici o de l'evolució, és que a Catalunya es poden sentir molt orgullosos del nostre sistema penitenciari. El tema de les famílies, quan acompanyes i ajudes a les famílies, també és molt gratificant, des de la figura del treball social, perquè agraeixen molt disposar d'un suport professional i d'un acompanyament, i el treball amb les entitats és fantàstic. Les petites coses que anem aconseguint dia a dia, no? Estem adaptant les sales de víctimes i sobretot de nens i nenes i adolescents per fer les, per exemple, les exploracions judicials, les sales per atendre separades de les víctimes perquè no es creuin amb l'infractor, és la satisfacció que et va donant cada dia. És un goig treballar amb les dones internes, es pot aconseguir moltíssim, són molt generoses i treballar com psicòloga amb elles va ser una experiència personal i professional molt enriquidora. Aconsellaria a tota la gent que fes una mica de voluntariat, sobretot aquest voluntariat penitenciari, perquè et fa canviar la mirada i converteixes la teva mirada, a vegades crítica, en més compassiva, més comprensiva i molt més solidària. Vespre, membres del Govern, de la Generalitat i del Parlament de Catalunya, ponents, autoritats, entitats, institucions, professionals del món de l'execució penal, bon vespre a tothom. Com ja s'ha dit, aquell 28 de desembre del 83 es publicava el decret de traspàs de competències penitenciàries a la Generalitat de Catalunya, unes competències que es van sumar a les de justícia juvenil i d'execució penal a la comunitat transferides 2 anys abans, el 1981. Així doncs, fa 40 anys, la Generalitat recepcionava els mitjans personals, materials i pressupostaris de l'administració penitenciària i començava a donar forma a un model propi d'execució penal. Un model propi i singular, ja que fins fa ben poc hem sigut l'únic territori de l'Estat amb aquestes competències. Algunes persones es preguntaven llavors per què la Generalitat volia gestionar les presons i tot el sistema d'execució penal, com si això fos, per dir-ho suau, un excés de valentia. Però la voluntat d'autogovern de Catalunya passa per assumir tota la responsabilitat, sense excepcions ni excuses, abans i ara. Unes responsabilitats que contribueixen a construir un país més humanista, més igualitari i més just. Així doncs, l'execució penal s'ha acabat convertint en una autèntica estructura d'Estat que en diversos àmbits és referent per als països del nostre entorn. I és fruit també d'un consens, d'un model que han conreat consellers i conselleres de diferents colors polítics al llarg d'aquestes 4 dècades. Avui, de fet, vull posar en valor aquesta transversalitat que hem pogut veure a la taula rodona on hi han participat responsables de l'execució penal de diferents èpoques. Al llarg d'aquests anys, com ja s'ha anat també dient a la taula, hem construït un sistema basat en la reinserció i la rehabilitació, en el respecte als drets humans i la dignitat de les persones. Un sistema garantista i humanista que es caracteritza per la intensitat en el tractament, l'aposta pel medi obert i la transició de la presó a la comunitat en el marc de l'estat del benestar. Aquest autèntic servei públic de reinserció no hagués estat possible sense tots i totes les professionals que hi treballen, les entitats socials, la cooperació amb altres poders i institucions i la pròpia participació dels interns i les internes i les seves famílies, sense oblidar-nos tampoc de les víctimes i de la mirada restaurativa que a poc anem reforçant a l'interior del sistema.
Malgrat tot això, ens equivocaríem si ens quedéssim només amb el triomfalisme i l'autocomplaença. En ple 2024 cal actualitzar el model i posar-lo a l'alçada dels nous reptes, com el creixement pes de la població interna sense suport a l'exterior o l'increment de problemàtiques de salut mental, per citar-ne només dos. El Govern de la Generalitat estem en aquestes línies i hem posat en marxa diverses iniciatives que ens haurien de permetre millorar la situació. Per exemple, aquest any introduïm 111 nous professionals al sistema que es dedicaran exclusivament a la prevenció de suïcidis i a la gestió de la incidentalitat. També posarem en marxa, m'he comentava el secretari, unitats d'intervenció compensatòria en diferents centres per interns i internes amb vulnerabilitats acumulades i més disruptius. I aquests són més dos exemples que ens permetran millorar el clima social als centres, reduir incidencialitat, disminuir l'ús de mesures coercitives i, en definitiva, aprofundir els processos de reinserció. També, i estirant aquest ADN, hem aprovat una estratègia nacional d'obertalitat penitenciària amb l'objectiu de reduir l'internament penitenciari. Les raons són dues molt clares. Una normativa, l'internament ha de ser l'última ràtio, i una d'eficiència i d'eficàcia. L'evidència científica apunta que la reincidència disminueix quan s'han transitat mesures de medi obert i una certa obertabilitat en el sistema. Ho explicava el criminòleg Ignacio Muñagorri, jo crec que amb un símbol o amb una imatge molt clara. La presó és com ensenyar a nedar en un submarí. Quan ens juguem la reinserció, quan treballem pel desistiment delictiu, és en el medi obert, és en aquell àmbit més semblant a la vida en llibertat. I tot això que us he parlat té a veure amb coses que passen a dins dels centres penitenciaris, amb el contingut, amb aquelles polítiques que tenen a veure amb el contingut. Però també ens cal tornar a parlar del continent, dels edificis, de les infraestructures. El darrer pla d'equipaments integral data de l'època del conseller Josep Maria Vallès, es van posar les bases, s'ha comentat, en la creació de 5 grans centres, Brians 2, Lledoners, Joves, Puig de les Basses i Mas d'Enric. 20 anys després ha arribat l'hora d'elaborar un nou pla d'equipaments que planifiqui i prioritzi el futur de l'execució penal en termes de dignificació, reforma o nova construcció de centres penitenciaris i de justícia juvenil. Tenim un model de tractament de primer nivell, també hem de tindre uns equipaments de primer nivell. I hem començat els treballs per elaborar aquest nou pla d'equipaments que volem deixar enllestit al llarg d'aquest any. I ja vaig acabant. El sistema d'execució penal que funciona millorant la qualitat de vida de les persones internes i les condicions laborals dels professionals que hi treballen és aquell sistema pel que hem d'apostar. Però també és positiu aquest sistema pel conjunt de la societat en termes de cohesió social i de seguretat ciutadana. La gent vol que els interns i les internes surtin de la presó millor de com han entrat, i una reinserció exitosa garanteix que les persones no tornin a delinquir, evitant futures víctimes. Per aquesta raó, moltes de les persones que esteu en aquesta sala no només treballeu i heu treballat per donar segones oportunitats i per la reinserció de les persones privades de llibertat, sinó que també treballeu i heu treballat per la millora de la cohesió social i la seguretat ciutadana del conjunt de la ciutadania. Treballar per la reinserció és treballar pel país, i molts i moltes de vosaltres porteu ja unes quantes dècades fent-ho. Per tant, moltes gràcies a tots i totes pel vostre compromís, per la vostra vocació de servei públic i pel servei que presteu a la institució de la Generalitat de Catalunya i al conjunt de ciutadans i ciutadanes. Gràcies per aquesta vetllada i que acabeu de passar un bon vespre.